miràvem on podríem trobar-les, prop de la costa. Cap cop deixava entreveure la seva silueta difusa. Intentàvem dibuixar-les entre les ones, mentre corríem a un i altre cantó de la nau, mentre esperàvem que ens portessin amb Jonàs, sota la protecció de Javé, cercant Alà. Les imaginàvem movent-se per sobre la mar, mostrant-se davant les bèsties humanes amb serenor, respirant rítmiques al vent, refrescant-se entre l'aigua profunda, apareixent sense esperar-les màgicament, brollant l'aigua de les seves entranyes protectores, amb una pell gruixuda pel vent, etèries en el seu devenir. Les buscàvem com si poguessin decidir sobre una voluntat sincera, sobre un devenir per si.